El nou Hospital de Viladecans comptarà gairebé amb el doble de metres quadrats, 152 llits en habitacions dobles o individuals, 7 quiròfans i una àrea de cirurgia ambulatòria. Aquesta és, com a mínim, la proposta que recull el Pla Funcional d'Ampliació que la Conselleria de Salut ha presentat a l'Ateneu Pablo Picasso. Hemos intentado trasladar lo que realmente se está trabajando, que es ir concretando todos los pasos necesarios para hacerlo posible. Tal y como se ha indicado, los plazos que se habían comprometido se han ido todos cumpliendo. Próximamente habrá el concurso de ideas y antes de final de año, con casi toda seguridad, tendremos el anteproyecto del nuevo equipamiento. Tot i així, la plataforma en defensa de l'Hospital de Viladecans es mostra escèptica per la manca de concreció en els terminis d'execució i reclama la inclusió d'una unitat de cures intensives en el projecte. No nos fiamos, tenemos un poco la sensación de que obedece a las convocatorias electorales que vienen ahora mismo, este año. Cuando comparas la realidad que vivimos ahora mismo de infradotación presupuestaria en el hospital con esos planes tan fantàsticos, dices, algo no me quadra. El pla que tenim avui és conseqüència de la mobilització dels ciutadans i de les ciutadanes i del treball també dels professionals i dels ajuntaments, la Generalitat. És a dir, aquí tots ens hem arremangat perquè tinguem el nostre hospital. Ara sabem quins són els serveis que necessita aquesta zona i del que tenim ara a el que cal fer hi ha molta distància. I per tant hem de lluitar també per retallar aquesta distància. L'amenaça de tancament de l'equipament sanitari ja va portar a manifestar-se a milers de persones a finals de 2013. La plataforma anuncia ara noves mobilitzacions per aconseguir un augment immediat dels recursos de l'hospital que acumulen diversos anys de retallades.